Jutge, després de les proves que hem fet, t'he de dir que el diagnòstic és tetraplegia. Esteu segurs? Segur? Sí. Ja no podré tornar a fer esport, em quedaré immòbil i paralitzat, no em podré moure. Jo no podré treballar, no podré tornar a fer de jardiner, ni fer cap tasca de les que feia. Aniversari feliç, aniversari feliç, et desitgem, Mutger, moltes felicitats. M'agradaria conduir. Esclar, per això tindria que treure'm el carnet de conduir. Molt bé! Increíble pero cierto, un hombre alemán se convierte en la primera persona con tetraplegia en ganar un gran premio de Fórmula 1. Aniversari feliç, aniversari feliç, et desitgem, Mutger, aniversari feliç. Si pogués tornar a fer esport, seria tan feliç? Bravo! Bravo! Bona hora. ¿Quién dice que los tetraplégicos no pueden hacer deporte? Ayer, una mujer inglesa se convirtió en la primera persona con tetraplegia en coronar el Everest. Eso sí que es llegar alto. Aniversari feliç, aniversari feliç, et desitgem, Mutger, aniversari feliç. M'agradaria estudiar. El meu somni seria treure'm la carrera de Medicina. Espera un moment. Vas. En els exàmens d'anatomia de demà quins temes surten? Doncs mira, surt aquest tema, l'1, el 2 i el 3. I aquest d'anatomia amb l'aparell circulatori. Ah, vale, gràcies. De res, home. Pensábamos que lo habíamos visto todo. Ayer el doctor Litio, un cirujano de la Vall d'Hebron, que tiene tetraplegia, hizo su primer trasplante de corazón exitosamente.